que és una valoració totalment positiva, entre altres coses perquè només tenir un vot en contra del tancament de la temporada passada, econòmicament parlant, i 3 vots en contra del pressupost d'aquest any, doncs tenim que estar tremendament satisfets. Donar les gràcies infinites a tots els assembleistes perquè el recolzament ha sigut total i absolut, de la qual estic tremendament satisfet. Per això he plantejat el que haurem de fer les eleccions, o com a mínim projectar-les al mes de març, al mes d'abril, 3 o 4 mesos abans que acabi la temporada. I en quant a la segona part de la pregunta, que és si en tinc que presentar o no, dependrà de moltes coses. Llavors, si la meva Junta està tots d'acord, doncs és possible que es tornem a presentar si realment veig, com vaig fer quan jo vaig sortir president, al cap de 2 anys tothom me deia ho has fet molt bé, però jo volia veure-ho de debò, que era el que em deien. Van fer eleccions, van guanyar amb un 92% dels vots favorables. Si això és així, tenim el recolzament, intentarem fer-ho perquè l'objectiu final és pujar a l'OSPI, a la màxima categoria que pugem, i per tant intentarem presentar-se, però no està decidit encara.